Setmana de morts i fantasmes al cor de la ciutat. Apareix un fantasma a la pensió de la Paquita. Potser és aquell home que va morir copulant i per això se senten gemecs. I apareix el Nosferatu, és a dir, el Radovan, aquell delinqüent calb i amb orelles punxegudes, que amenaçarà a Diago si no compleix en 15 dies. És a dir, en 10 capítols. Divendres de setmana vinent se sabrà tot. Al Jota li vaig permetre salvar el pèl a canvi d'uns treballs per mi. I l'últim que li vaig encarregar em va dir que el faria amb tu. Doncs t'ha enganyat perquè no tinc ni puta idea on és. Si m'ha pres el pèl, tu et menges el marrón. Què és el que vull? La mercaderia, la mercaderia. Doncs troba el Jota. Paco, què estàs fent servir al lavabo? A l'Urpinell se li apareixeran dos fantasmes. El del Ros, que fins i tot després de mort encara broteja, i el del xantatgista, que li pren 30.000 euros. Això sí que fa por. Es posa tot de negre a un pam del seu nas. Penses que tens mala sort. Penses que és una putada que no se li vegi la cara. Que no puguis saber qui és per anar i fotre-li un tret com a mi, no? No puc fer altra cosa, ja ho saps. Agafa el maletí i acabem amb tot això d'una vegada. Va, vine! És precisament el que estic fent. Una característica dels fantasmes és que travessen parets, i la paret més famosa del cor separa el Joel de la Marga. Compte que ve un susto. I la Marga, això sí, no es pot queixar, perquè ja té un mosso que li vigili als baixos, que no li col·loquin un artefacte explosiu. Bon dia, preciosa. Què fots? Què passa? Que estàs de mal humor, que no has dormit bé? Deixa'm en pau. Quan no tens el guarda jurat al costat, et sents fràgil. Fots al camp! El paret està a punt d'arribar. Taparà el forat i no t'hauria de veure més. Però si te'n mors de ganes. He fet arròs amb llet, que a la Lluna li agrada molt. Perfecte. Perdona, no sé què ha passat. Ai! De cop. Estem una mica sepastres. Sí, una mica. Però per fantasmes, tots els homes del cor, que són uns fatxendes, amaguen panxa, amaguen papada i treuen pit, perquè comença el calendari d'homes despullats. Quin actor del cor preferiu veure en pilotes? Cada tarda ho podreu veure al cor de la ciutat. Obrim l'urna o no l'obrim? Sí! Paco! Ai! Sergi. Francisco. El més guapo de tots! Berni. Pau. Rafa! Jo no m'he apuntat. Fidel. Gonzalo. Marcel. Nelson. Iago. Marc. I ara, a despilotar-se!